Per comprendre l'obra de Maties Palau Ferrer no n'hi ha prou amb la intel·ligència. Cal la joia dels sentits, la joia del color, aquesta joia que ell va desplegar en tota la seva obra creativa. Al tornar de París, la trajectòria del pintor Palau Ferrer s'estronca pels contractes que signa amb un marxant i que l'obliguen a pintar metres quadrats. L'única solució que troba l'artista és deixar d'exposar i cremar els seus quadres. Maties Palau Ferrer és un dels noms més singulars de l'art català del segle XX. És un artista amb projecció internacional. Aquesta és una història d'art de Montblanc, Barcelona, París i Amèrica. Al llibre, l'historiador francès Marco Palau repassa la vida del seu tiet avi i es pregunta si pot haver-hi ètica en un món artístic de galeries, subhastes i especulació. Al pròleg, el periodista Màrius Serra fa una comparativa artística amb l'actualitat. El pintor que cremava els seus quadres, un llibre de Francesc Marco Palau.